Hola，新年快乐！我是苏珊。大家好。Soc la Susan, vinc de l'Escola de Bambú de Casa Àsia i avui fem una tarda de contes xinesos. I a través mitjançant els contes us explicaré la tradició en relació amb la celebració de l'any nou xinès. Es veu bé la pantalla? A veure... Esperem que la vegeu bé, aquest mòbil... Ara es veu el mapa del món i ara... Sí. Veieu bé? Espera una miqueta que s'enfoqui. Ara, perfecte. Bueno, aquí teniu el mapa de la Xina. Sabeu que la majoria de xinesos que hi ha a Catalunya, a Espanya, un 70% procedeix de la zona de Zhejiang, de la província de Zhejiang, que està aquesta zona. Veu bé el mapa o li deixo? Es veu bé. Es veu bé? Es veu Así bé. mío, ¿no? Sí. Bueno. Zhejiang está aquí y concretamente la gran mayoría procedeix d'una ciutat, d'un poble que se diu Xintian, un 70% de xinesos. Sabeu que Xina és molt gran, som el primer país amb la gran població xinesa, 1.300 milions d'habitants, som 56 ètnies majoritàries, que és l'ètnia Han, i després tenim 56 ètnies minoritàries, que constitueixen 100 milions d'habitants, que no sembla poca cosa. El que sí que també vull explicar-vos que si veieu el mapa de Xina té forma d'un gai i la capital de Xina és Beijing. Pei significa nord i Jing significa capital de nord, perquè a la Xina també tenim capital de sud, allà de la història xinesa, capital de sud, Nanjing. Beijing Està ahí, justament està aquí, Beijing. O, per exemple, la capital de Japó, Tòquio, és capital d'est, en xinès i en japonès escrit. Xina és tan gran que tenim molt diverses llengües, no? Per exemple, que sí que sé que tots els xinesos que hagin estat escolaritzats a la Xina parlem el xinès mandarí, però després la gran majoria de zona sud de la Xina, que podeu veure al mapa, que cada zona parla el seu propi dialecte. Tota aquesta zona, la gent parla, cada poble, cada ciutat té la seva llengua pròpia, llengua oral, el dialecte, i a part de xinès mandarí. També podeu veure que a Xina hi ha una diversitat de paisatges, no? Això són camps d'arròs, com us he dit, que som 56 ètnies diferents, per tant, amb la seva tradició, la seva costum, la seva llengua diferents. A la Xina podeu trobar tots els tipus de religions existents. També tenim els musulmans, catòlics, cristians, i ara sí. Entrem a la festa de la primavera, festa de l'any nou xinès. Sabeu que l'any nou xinès va entrar el divendres passat, el dia 12 de febrer de 2021. També és conegut com la festa de la primavera, Chunjie. Cada any cau en un dia diferent, segueix el calendari lunisolar. Tenim en compte fases de la luna i del sol. En general, si me pregunteu quin dia cau, any vinent, l'any nou xinès, us diria que no ho sé, sempre he de consultar el calendari. Però sí que sé que sempre és final de gener, principi de febrer. La festa de l'any nou xinès no només comença el cap d'any i la celebració de l'any nou xinès, sinó amb tot un mes de preparació prèvia, i quan comença l'any nou xinès, el dia 1 de l'any nou xinès, després la celebració continua celebrant 15 dies més, acabant amb la festa de Fanalets.
por ejemplo, usted posa un ejemplo de días que en de fe, ¿no? Por ejemplo, el día 23 de diciembre del calendario chines, pues que la gente ya comienza a colocar seus deus, esos son, para nosotros son los deus, y homenaje a sus antepasados. El día 24 es muy importante, porque el día 24 hemos de netejar toda la casa. Y en chinés hay una frase dita, ¿no? Que en sentido de treure todo el bé afuera, la mala sort afuera, y que así le brelen el año chinés en buena sort. Por ejemplo, el día 25, eso ya actualmente ya no es fatal, pero a la China antigua sí que la preparación de tofu. Ay, perdón. El día 26 ya comencé a, matar los animales, ¿no? Para preparar la carne, para celebrar la Navidad. El día 27, 28, también las personas hemos de ducharnos, estar bien netas para celebrar esta Navidad. A la China, igual que aquí la tradición de cabo de año, la gente costumbre, la tradición de posar la ropa interior en color vermelha. A la China también ofrecen, pero no la ropa interior no me, sino toda la ropa ha de ser nueva, especialmente si pueden ser de color vermelho mejor. El día 28 ya comencé a, por ejemplo, ¿no? Que eso es lo típico chinesos que siempre porta deseos de buena suerte, de buena fortuna, y siempre pensamos a dos puertas laterales y después al medio ponemos también la frase de Feliz Año chinés. El día 29 suelen ser pues una reunión amb todo el mundo, no amb familias, sino es una clase de reunión, si pueden ser 100 familias juntas, muy mejor. El día 30, sí que ya se el cap de año chinés, en Wayne va a ser el día 11, aquesta nit sí que toda la familia estemos a la cuina, antiguamente siempre estemos a la cuina, charrem, fins que inicia el año chinés. Es el año el año, supongo que todos ya saben, que en Wayne entremos año de bou. El año de ratolí ya pasado, 2020, que no ha sido buen año, que todos como ratolins que hemos tenido de estar escondidos a casa, pero ahora ya no. Ahora somos el año del bou, y el año del bou es un año que es de mucha fortaleza, de trabajar molt, de sortir endavant. De on ve la paraula Kuo-Nian? Kuo-Nian es pasar any, ¿vale? Es celebrar any nou xinès. Nian, segons que diu que fa molts anys a la Xina hi havia un monstre que es deia Nian. Aquest monstre era molt dolent. Cada cap d'any el monstre baixava de la muntanya al poble i buscava el seu menjar. I el que trobava se'l menjava tot, independentment que sigui animals o recollides, no? Finalment, la gent tenia tanta por d'aquest monstre, va decidir que ha de marxar del poble i la gent fugia a la muntanya. Però hi havia un any que una senyora que es va trencar la seva cama i no podia anar a la muntanya per fugir-se del Nian. I ella tenia moltíssima por, que no sabia què fer. Fins a la nit que va aparèixer un senyor gran amb una barba molt llarga. Sabeu que a la Xina sempre diu que una persona gran amb una barba blanca és una persona molt sàvia. Aquest senyor gran li va donar dos consells a la senyora, que diu, saps què? Que el Nian té por
a dues coses. Una, podeu imaginar, podeu escriure per allà si teniu alguna idea. A què tenia por el monstre Nye? Pues, una cosa, el soroll. ¿Un soroll de què? De petards. Oh, de focs I artificials. després el Nye també tenia el por al color vermell. Per això va demanar que la senyora penjassi la casa, decorassi casa, tot de color vermell. I quan el Nye entrava a la casa de la senyora, va veure el color vermell, va espantar molt, va tirar darrere, i quan la senyora li va llançar els petards, el Nye va sortir fugint d'aquesta casa i mai més va tornar al poble. I per això a la Xina sempre diem que el Nye s'ha marxat del poble. L'any passat ja és passat. Per això que a la Xina sempre, per celebració de l'any nou xinès, els petards és un element fundamental. No? I aquí sempre sortim el monstre Nye, sempre surten el monstre Nye. I després, acompanyant del Nye, normalment també sortim amb la dansa de drac i de lleó. Sabeu que a la Xina el drac és un animal mitològic, tothom sabem que és un animal mitològic, a diferència d'aquí, el drac, a diferència del drac de Sant Jordi, que sempre és dolent, el drac de la Xina no sempre és dolent. De fet, els dracs tenen seus poders. Per exemple, un dels poders és fer caure la pluja, no? De fer que la gent pugui fer sembrar la seva cosecha, no? Collida. I el drac, també sempre tenim, a la Xina tenim que hi ha una història relacionada amb el drac. Jo el que vull és que fixeu molt bé les parts dels dracs, perquè si podeu, us demano que heu d'identificar les parts del drac amb els animals. La història venia que hi havia una època a la Xina, els animals de bosc sortien a destrossar tot i la gent tenia molta por. I la gent va demanar ajuda al Déu del cel. I el Déu del cel va decidir que enviar algun Déu i que sàpigui com resoldre aquest problema. I el Déu Liu Shen va comprovar la situació i va decidir: he de crear un animal que sigui tot poderós, que pot controlar a tots aquests animals dolents del bosc. I va dir: què tal si fem un dibuix d'un animal combinant amb diferents elements de diferents animals? Per tant, primer va dibuixar el cos d'una serp. Y también va a dibujar el cap de un... Marta, ¿tú qué dirías? Ostres, no ho sé. No sé. Cap? Clar, és que jo aquest cas sempre l'he vist de drac. Però potser és un cocodril? Pues no, és un cap de camell. Oh, és un cap de camell. A veure... I li posem les banyes de cèrvol. Les banyes de cèrvol i... Escates, sí, això sí que és fàcil. Escates sí. Escates de què? Escates, doncs, de peix. Escates de peix. També li posem la boca de l'animal que enguany celebra el seu any. Quin animal? bou? D'un bou. D'un bou. Les arpes de... Les urpes, no ho sé... D'un llangardàs, potser. O d'àguiles. O d'àguiles. Àguiles. Després va dir, li posem les bigotis de... Pot ser una carpa, pot ser un peix, pot ser... no ho sé.
li posem barba de lleó. Barba de lleó. I la cua de... D'un Jean Kardashian. No. D'una vaca? fènix. D'un fènix. Ave fènix. I finalment va dir, perquè que aquest animal sigui viu, li hem de deixar 99 dies, fins que li posem els ulls de tigre. Però ell encara no havia passat els 81 dies. Dia abans, el dia 80, va aparèixer un camperó i va veure aquest animal dibuixat, no? I va dir, li falta alguna cosa. I va decidir posar els ulls, dibuixar 2 ulls. I de sobte, aquest animal es converteix en un animal viu i en principi era un animal molt dolent. I donant una volta, el drac es converteix en 2 dracs en lloc d'un. I l'emperador va veure aquesta situació que diu, vull un animal poderós per controlar la situació, no un animal per destrossar-la. Què fem? Va decidir, mira, un drac viurà al cel i estarà en companyia amb l'emperador i sota la seva autorització podrà fer caure la pluja, si no, no. I l'altre drac li ha enviat a fons del mar. I a partir d'ahir la gent comença a viure tranquil·lament sense por a cap animal, perquè el drac estarà controlant els animals dolents del bosc. El drac en xinès es pronuncia long. I els xinesos sempre hem considerat que som els fills de drac. Bueno, els emperadors xinesos ja diu que ells són els fills directes de drac. I només els emperadors xinesos tenen el permís de portar la seva vestimenta amb elements de drac. Ningú més, perquè si algú s'atreveix a posar un vestit amb la forma de drac, amb elements de drac, a la Xina antiga, segur que va a prisió, això segur. Pues ara, per l'any nou xinès, decorem la casa, netegem tot, i una de les coses superimportants és que segur que heu vist alguna vegada, tenim aquesta paraula que és felicitat, fu. I si fixeu, aquestes dues hi ha una petita diferència que és... Marta, tu la veus? El color? De color, bueno, a part de color... La forma? La forma... Color, la forma... I la posició? La posició. La segona lletra està girada. Ah. És al revés. Per què està al revés? Perquè la paraula és fu, tao. Tao en xinès significa al revés, però tao també podem escriure l'altra paraula que significa arribada. En aquest sentit juguem amb el so de la paraula i significa que la felicitat ha arribat a aquesta casa. Per això que la gent té la tendència de penjar aquesta paraula al revés, que la felicitat ha arribat a la casa. Aquí podeu veure. L'altra cosa que fem és que nosaltres sempre hem de penjar els diferents elements de l'etall de paper amb diferents formes, no? Per exemple, aquesta és la lletra de Chun, que és la primavera. L'etall de paper segur que sabeu que hi ha diferents mètodes de l'etall, però hi ha una que és normalment fem l'etall amb tisora i sempre surt figures simètriques. I amb el cútex podem jugar una mica més amb les figures. L'altra cosa que també és important és que nosaltres mengem molt peix, tant el cap d'any nou com durant tots aquests 15 dies o un mes
vacanzas de nada chinesos, el plato esencial es el pez. ¿Por qué pez? Diré, ¿por qué pez, no? Pues pez en chinés yu. Yu en chinés es escribo pez, pero también sobra, abundancia. Nian, nian, you yu. Nian es año, yo es tener, yu, abundancia. Que cada año ya allí abundancia a casa. Pero para chineses es importante de tener el plato de pez como plato protagonista. Y también por eso que es muy normal que tú lo veo, por ejemplo, ¿no? Aquí la palabra de felicitar, fu, y el pez siempre. Ahora os explicaré los 12 animales del calendario chinés. Ustedes están muy atentos porque en la nueva explicación después ustedes saben el orden de los animales y así pueden adivinar a cada miembro de vuestra familia quién horóscopo chinés pertenece. Es muy sencillo porque son 12 animales, aquellos 12 animales se repiten cada 12 años, no hay modificación. Digo que a la China antigua, ¿no? Que a la China antigua, como usted dice, que siempre, a la China siempre tiene que ya emperador a ser y emperador a tierra. El emperador de ser y la selva emperatriz volía tener esos 12 guardianes al seu palau. Pero claro, al bosque y había tantos animales que era muy difícil de decidir quién será aquellos 12 animales. Y la emperatriz va a decir al emperador, ¿y qué tal si busquen esos 12 animales, pero hacen una cosa? El quien arriba primero será el primer animal del horóscopo chinés. Quien ya arriba segundo será el segundo, quien completa esos 12. Y el emperador va a decir que está de acuerdo. Y va a decir que todos esos niños, bueno, es que no nos veo, ¿no? Bueno, usted pone aquí, todos esos niños, infantes de Santa Coloma, anilia a que esta cursa. ¿Sabe que el gato y el ratolín eran muy buenos amigos? El ratolín era muy listo y el gato tenía un petit problema, que era muy dormilón, que le agrada dormir mucho. Día antes de la cursa, el gato va a demandar al ratolín, amigo meu, demás ven a casa meva y me llevas de ahí. Y que va a decir el ratolí que sí, claro, soy tu amigo, demás anirem junts y pasa la nit, el ratolí es desperta y va a cambiar de idea y va a decir, me aniré sol. Y así un mes a la cursa y yo tendré la suerte de tener a esa plaza de ser el ganador de la cursa. Entonces el ratolín va a dejar el seu amigo gat dormir a casa seva. El ratolín va a acabar la cursa, durante el camino va a trobar un bou. Y el bou era un animal que tenía muy buen cor. Y va a preguntar, amigo bou, ¿qué tal si em portas a la teva esquena mientras canto canciones? Y el bou, como tenía tan buen cor, va a decir que sí. Así que los dos, tan contentos, van a andar a la cursa. Y justamente cuando ya va a arribar a la meta, lo que ha hecho el ratolín era saltarse de la esquena del bou y va a ser el primer animal de los chineses. Y el segundo animal va a ser el bou.
El tercer y el cuarto animal eran tigre y cuní. Y entre estos dos también hay una historia. El tigre, a diferencia de aquí, que el tigre es el rey de la selva. A la China, el tigre siempre es el rey de la selva. De hecho, el seu front escribe la palabra ley, ¿no? Y el día de la cosa, el tigre estaba muy enfadado a casa selva porque le feía mal, no estaba bien. Y el conillet era un animal tan dócil, tan débil, y va a pensar, si yo voy a la cosa, necesito que alguien me done alguna protección. ¿Y quién mejor puede donarme esa protección? El tigre. Entonces, el Gunting va a la casa del tigre, toc toc, y el tigre es súper enfadado. ¿Qué vos? Si entraste un menjo. Y el conillo, mira, fem un tracta. Yo curaré el teu mal a cambio de que me dones la teva protección durante la cursa. Y el tigre dijo, tú, un animal tan petit, ¿qué puedes hacer por mí? Pero bueno, a mí puedes intentarlo. Vale, d'acord, entra. Y lo que hace el conillo le va a decir, mira, obra la teva boca y amb toda la fuerza le va a treure el dent que le feia mal al tigre. I el tigre va dir, ui, sí, ara ja no me'n fem mal. Vinga, anem a la cursa. I va guanyar el tercer i el quart lloc. El cinquè i el sisè lloc ocupa drac i la serp. A la Xina antiga recordeu que no existia un animal que es deia serp, sinó que era un drac petit, era el germà petit del drac. Els dos germans dracs vivien al cel, però el germà petit, com us he dit, tenen poder de fer caure la pluja, però el drac petit no va demanar permís a l'emperador, i l'emperador es va enfadar moltíssimament i li va convertir en una serp castigat tota la vida a terra. Dia de la cursa, el seu germà gran, el drac, tenia molta pena d'ell i va decidir anar a buscar el seu germà petit, la serp, i anar junts a la cursa. I va guanyar 5è i el 6è lloc. 7è i el 8è tenim el cavall i ovella. Després de cavall i ovella tenim el mico i el gall. Amb el gall us he d'explicar també una petit conte. El gall i el centpeu eren molt bons amics. El gall era un animal super presumit. Dia abans de la cursa, el seu amic centpeu volia muntar una gran festa, invitar a tothom i clar, que millor demanar al seu amic la seva cresta. I la cresta del gall en aquella època tenia forma així, circular, molt bonic, com a media lluna. I el gall li va demanar, sisplau, demà al matí ben aviat m'has de tornar la meva cresta, perquè jo vull anar super guapo, super presumit d'anar a la cursa. I el centpeu va dir, cap problema. El dia de la cursa, a les 6 del matí, i el gall, on hi era el centpeu? Per què encara no ha vingut a casa meva a tornar-me la meva cresta? Esperant, i estava ja fins a un moment de tipa d'esperar, va decidir a la casa de centpeu. I quan va entrar a veure la casa de centpeu, va veure la seva cresta trencada i llançada a terra, en lloc que tenia la forma, com us he dit, que tenia forma circular com media lluna, pues tenia la forma com muntanya. I el gall què ha fet?
pues que va enfadar moltíssim i a partir d'ahir, cada vegada que veia Centpeu, què fa? Imagineu què fa. Després va anar, el Gai va guanyar un lloc també a la cursa. Després de Gai sí que ja ve el gos i finalment amb el porc. Són els dos animals que completa el calendari de horòscop xinès, calendari xinès, horòscop xinès. I què ha passat amb el nostre amic gat? Marta, què ha passat amb el gat? No ho sé, què ha passat? Què ha passat? Què ha passat? Què penseu que ha passat amb el gat? Vinga, va, que ho llegim. Què ha passat amb el gat? Home, jo crec que molts amics ja no seran mai més, no? Home, és que... No sé. Però cada vegada que jo ara veig un gat que veu un ratolí, què fa? Home, no es porten gaire bé, No es porta gaire bé. No. Bueno, pues, pobre gat, quan va despertar, ja es va quedar, ja s'havia acabat la cursa i s'ha quedat sense plaça. És que són dos animals i són dos animals. Això sí, el gat ha tingut més sort a Vietnam, perquè a Vietnam el gat sí que té un lloc al calendari seu. Mira, a Xina ja s'ha quedat sempre, però ha anat a Vietnam i ha pogut fer la cursa de Vietnam i ha tingut la seva plaça i molt bé. Espero que heu quedat amb els 12 animals. Si no, tornem a repetir els 12. Comencem. Marta, recordes amb qui comencem? No me'n recordo. A veure. Comencem. L'any passat què hem fet? L'any passat va ser l'any de la rata. Pues sí, any de rata. Any de rata. Després, enguany, és l'any del bou, tigre, conill, drac, serp, cavall, ovella, mico, gai, gos i porc. I és super fàcil de saber els 12 animals perquè nosaltres simplement hem de saber un any de referència i podem saber quin animal ens correspon. Per exemple, 2000. El 2000 és l'any de drac. 2012, any de drac de nou. I ara, si 2012, sumem 12, 2024 serà any de drac també. O, per exemple, 2019, 2021 és el pou, no? Després 2020 el ratolí, la rata, 2019 va ser any de porc. Així que és molt fàcil d'identificar aquests 12 animals. Espero que heu quedat ben clar com funciona el calendari xinès. Si no us recordeu, simplement agafeu l'any, que és el 2000, 2000 és l'any de drac, i feu sumar anys o les anys i podem saber els 12 animals. Jo us he posat aquí característiques de cada animal i així podeu saber també dels familiars com són de caràcters a casa, de personalitat. Rata. Diu que la gent que ha nascut l'any passat són persones agressives, astutes, molt intel·ligents i li agrada coses de luxe. Per exemple, aquí 2008, si sumem 12, 2020. 2020 és l'any de rata. Bou, que diu que és molt afable, molt tranquil, que té molta paciència i és un animal acomodat. Tigre, que són bons caçadors, molt orgullós, té molta energia i li agrada molt l'aventura.
Cunit es un animal de característica mansa, es muy comprensiva y le agrada charlar muchísimo. Drag. Recordeu que a tots els xinesos els agrada el drag. Així que la gent inclús prefereix tenir els fills calculant que sigui l'any de dracs. Ingeniós, intel·ligent, infidel, diferent i té molta imaginació. Set. És un animal astuta, té molta sensibilitat, és intel·ligent i li agrada coses de materials. Cavall, molt popular, és molt atractiu, ostentós i té poca paciència. Ovella és un animal elegant, creatiu, molt tímid i tranquil. Mico, que és un bon líder, també és molt intel·ligent i entusiasta. Gall, és molt treballador, egoista, materialista i amor per luxe. Recordeu que el nostre gall li agrada molt de presumir. Gos, és molt lleial, honest, generós i una mica tossut, sí que ho és. I finalment, amb el porc, és un animal, sembla un porc, però és un animal molt noble, cavallerós, i és un amic per sempre. I heu vist que us he portat, que també aquí hi ha, no? Algú me pot dir què portaria dins aquí? Aquesta me la sé. La Marta, per fi! Aquí dintre hi ha diners. Però la quantitat hem d'anar amb compte. Perquè ha de ser múltiple de 7, ha de ser... No es pot posar qualsevol quantitat, no? 8. De 8. Normalment posa de 8, perquè com us he dit, que xinesos els agrada molt jugar amb la pronunciació, no? 8 en xinès, en el cantonès es fa, i és com fortuna, i per això que sempre amb aquesta idea de posar número que sigui relacionat amb el número 8, 168, 88, no? Que sigui tot 8. Amb aquesta, nosaltres xinesos no rebrem els regals típics de joguines, però sí amb aquesta sobra vermella, amb el desig de que tinguis l'any tranquil amb la salut. I els nens xinesos rebrem tots aquests sobres vermells. Tothom, els nens xinesos i no tan petits. I nosaltres hem de felicitar l'any nou xinès amb la gent gran, després els pares, no? La gent que no sigui de la generació més gran. I sempre diem, 新年快乐, 新年快乐, feliç any nou xinès. I també tenim un ordre de felicitació, no se va de veure qualsevol i felicitar-lo. Sempre tenim aquest ordre que aquí us he posat, no? Primer, sempre felicitem dins el que és la nostra pròpia unitat familiar, els pares, després els avis, perquè els avis, i el segon dia és el dia de sogre, els avis materns, després sí que ja anem a casa d'oncles, tietes, amics, després tenim el quart dia, són persones d'agraïment, per exemple, la persona d'agraïment pot ser un professor, no? O algú de biblioteca, que vosaltres teniu molt agraïment, doncs aneu i feliciteu. I finalment, cinquè dia, felicitem als veïns i veïnes. Recordeu, us he dit, no? 年年有余. No sé si algú s'ha recordat aquí què significa 年年有余, que era cada any tenir abundància. 恭喜发财 significa tenir molta fortuna a casa. 年年好运, 年年és cada any, 好运és bona sort. A la Xina, igual que aquí, durant la celebració de l'any nou xinès, fem moltes coses relacionades amb aliments, no?
que una de las cosas muy conocidas que también chineses que menjan moltíssim és el jiaozi, raviolis, empanadillas chinas. Perquè el fet de farcit dins amb la carn, amb la desig, amb la idea de que tenia la família unit. Y como usted dice, ¿no? El peix, Marta, tú recuerdas, ¿no? Peix que significa Abundància? abundància. Abundància, molta abundància. Abundància, amb el desig de que tingui molta abundància a casa. Nosotras, finalmente, va a celebrar, o sea, el año nou xinès comença amb un mes de preparació que heu vist i acabem, i celebrem, acabem 15 dies després. I 15 dies després, aquí a Santa Coloma, cada any ho fa, que és la festa de Fanalets? Festa de Fanalets. I suposo que sabeu d'on ve aquesta llegenda de Fanalets. Jo no sé d'on ve. Si ens expliques, millor que millor. Si algú la sap, que ens ho digui, que us estem llegint, però no, en principi, jo no sé d'on ve. La festa de Fanalets simplement era una... Hi ha moltes versions, ¿vale? Però una de les llegendes que diu era perquè un emperador un dia va veure unes deesses que estaven ballant al cel. I ell va dir, i el dia següent ja no hi havia res, i ell va decidir que tothom ha d'encendre el seu fanalet i d'aquesta forma il·lumina tot el cel i a veure si poden tornar a veure les deesses i els déus ballant. Aquí és la petita llegenda xinesa d'aquesta festa de fanalets. La festa de fanalets també hi ha diferents tipus, no? Que fanalets podem trobar de molts materials i de tamanys molt considerables, i una de les zones de la ciutat que si aneu a la Xina és Harbin, que és la ciutat de gel, i és la festa de fanalets ho fa amb l'escultura de gel i és preciós. Si teniu oportunitat, faig la propaganda turística que podeu anar allà, que fa fred, això sí, però val la pena. La festa de fanalets acaba amb l'any nou xinès i nosaltres també volem que apreneu una cançó relacionada amb l'any nou xinès. Moltes gràcies. Bona tarda. Bona tarda.